Aquesta tarda s'ha produït un accident de trànsit a la ronda de circunvalació de Roses en el seu tram comprès entre la rotonda de la botiga de ceràmiques Expo Roses i la rotonda de l'antic càmping Bahia. Dos turismes han col·lidit frontalment després que un d'ells envaís el carril contrari del sentit de la marxa. Tot i l'aparatós xoc que ha fet saltar els airbags dels dos vehicles i els importants danys materials que ha sofert un d'ells, els dos conductors han resultat il·lesos i han pogut sortir pel seu propi peu del cotxe sense requerir assistència mèdica. El conductor que ha provocat l'accident ha donat positiu a la prova d'alcoholèmia i la policia local instrueix diligències penals per un delicte contra la seguretat del trànsit. Tot i que no ha transcendit la taxa d'alcoholèmia, tindria de ser superior als 0,40 mg per litre d'aire expirat, ja que la llei tipifica com un delicte contra la seguretat viària conduir sota l'efecte de l'alcohol quan se superi els 0,60 mg o els 0,40 en cas d'accident. L'avís s'ha donat a les 4:10 d'aquesta tarda de dijous i fins al lloc dels fets s'hi han desplaçat 3 unitats de la policia local que han tallat la circulació en aquest tram de la ronda de circunvalació de Roses fins que les grues han acabat de retirar els vehicles accidentats. Com ens ha explicat la conductora del Volkswagen Polo, ella es dirigia cap a Empúria Brava a treballar quan ha vist un cotxe que entrava a la rotonda de la botiga de ceràmica Roses Expo pel sentit contrari de la marxa. Ens comentava que li ha semblat que sortia del vial, però el conductor ha redreçat la marxa per intentar incorporar-se al seu carril i ha estat quan s'ha produït el xoc frontal, on el vehicle del conductor infractor ha col·lidit amb la part frontal esquerra contra la part frontal central de l'altre vehicle. Tot i tractar-se d'un xoc frontal, on per sort no hi han hagut ferits, la conductora que ha rebut l'impacte tenia previst realitzar-se una exploració mèdica per molèsties a un braç. La instrucció penal pot comportar penes de presó d'entre 3 i 6 mesos i la retirada del carnet de conduir entre 1 i 4 anys. Els conductors no poden circular amb una taxa d'alcohol superior als 0,25 mg per litre d'aire expirat. Superat aquest índex i fins al 0,60 és constitutiu d'una falta administrativa que baixa al 0,40 en cas d'accident.